Bon dia, amigues i amics de Compromís, des de Brussel·les, des del Parlament Europeu, des del vostre Parlament, així amb els col·laboradors de Sant Nicolà que estan ja preparant l'arbre de Nadal. I esta setmana el Parlament s'ha desplaçat a Estrasburg, perquè ja sabeu que les sessions plenàries se fan allà. Una sessió plenària, com totes, molt, molt densa. Anem a centrar-nos en algunes de les notícies per a vosaltres més importants. Una primera interna que té també altres significacions, i és que el president del Parlament, Martin Schulz, ha dit que no es tornarà a presentar a la elecció com a president del Parlament. La elecció de la presidència del Parlament se fa cada 2 anys i mig, és revisable, no dura tota la legislatura, que ja sabeu que és de 5 anys. Per tant, ara, al mes de desembre, tocava tornar a triar la presidència. Martin Schulz ha dit que no pensa repetir perquè se'n va a la política alemanya. Què ha significat Martin Schulz per al Parlament? És cert que ha tingut una part positiva, li ha donat una presència que abans no tenia en els mitjans de comunicació, però també ha tingut algunes coses molt negatives. Martin Schulz és una persona molt autoritària i que, a més, ha pres algunes decisions que anaven en contra de la institució. Per exemple, quan va voler intervindre dins de la campanya grega dient que no es votara a Tsipras, una cosa que un president del Parlament Europeu no hauria d'haver fet mai. Doncs bé, Martin Schulz se'n va i queda l'incògnita de quin serà el nou president o presidenta del Parlament Europeu. Ja sabeu que ell estava perquè la gran coalició, populars, socialistes i liberals, havien decidit donar-li el seu suport i el seu recolzament. Veurem ara què és el que passa. I dues qüestions també molt importants que s'han tractat a Estrasburg. Una primera molt, molt decebedora. S'ha parlat del CETA, ja sabeu que és l'acord de lliure comerç entre Canadà i la Unió Europea. En aquest acord n'hi ha un tema que a nosaltres ens preocupa moltíssims. És el famós ISDS, Investors State Dispute Settlements, és a dir, el lloc on se dirimiran les disputes entre els inversors i els estats. Per entendre-nos, un tribunal privat d'arbitratge, una forma de regular els conflictes entre les multinacionals i els estats que queda fora de la jurisdicció habitual, la que utilitzem tota la resta de la ciutadania. És això legal? És això compatible amb les normes legals de la Unió Europea? Nosaltres volíem saber-ho i per això havíem demanat amb altres grups que es portara aquesta qüestió al Tribunal Superior de Justícia de la Unió Europea. Doncs bé, es va votar a Estrasburg i la gran coalició, populars, liberals i socialistes, van decidir que no es farà. Per tant, ens quedarem sense tindre aquest suport legal a aquesta qüestió. Ens quedarem sense poder eixir del dubte. Ens quedarem decebuts per aquesta nova decisió de la gran coalició i molt preocupats per les implicacions que pot tindre aquest tractat de lliure comerç que a nosaltres des del primer moment no ens ha agradat. Entre altres coses perquè imposa aquests tribunals independents, aquests tribunals privats, aquests tribunals que no són els que utilitzarem la resta dels europeus. I finalment, destacar també una qüestió molt important, la votació que ha tingut lloc en el Parlament Europeu per a indicar que es congele l'adhesió de Turquia a la Unió Europea. És veritat que aquesta demanda d'adhesió de Turquia estava molt congelada i que pràcticament no s'estava fent res, però com a mínim simbòlicament és important que el Parlament doni la seva veu i demostre i sobretot deixi en evidència que Turquia és un país que ha experimentat en els últims anys un miratge cap a l'autoritarisme, cap a la dictadura, cap a la repressió de les minories i la repressió dels mitjans de comunicació, cap a la repressió de la llibertat d'expressió molt preocupant. No és nou, ja fa temps nosaltres hem estat denunciant el tractament que donava la minoria kurda, per exemple, però ara les coses s'han encara fet més fortes i més greu. No és una resolució vinculant en absolut, però com a mínim és un toc d'atenció. Ens preocupa, naturalment, el que ja denunciarem, el tractat de la vergonya entre la Unió Europea i Turquia, aquest tractat per el qual Turquia s'ha de fer càrrec de les persones que fugen de la guerra de Síria, per exemple, que volen arribar a Europa, un lloc segur. Turquia, que és un lloc on els drets humans no es respecten. Per tant, un bon missatge del Parlament Europeu, rebut amb absolut menyspreu per part de Turquia i amb prudència per la Comissió Europea, la representació dels estats, que no vol fer cas perquè ha preferit signar aquest acord vergonyant. Com a mínim, el Parlament Europeu així sí que ha actuat de contrapès i defendent els valors europeus. En altres coses, lamentablement, no ho fa, però nosaltres continuarem així lluitant perquè ho faci. Des de Brussel·les, des del Parlament Europeu, des del vostre Parlament.